Tio, que s'ha mort en David Lynch. Va, posem una pel·li seva com a homenatge. Vale. Tinc gravat en vídeo i adossat la mans pinzells. La veiem? Fot-li. Vull que em tallis la tanca en forma de dinosaure. Però si està igual, això. Tu, vols dir que això és d'en David Lynch? Mira aquesta escena, que és una passada. M'encanta el meu pentinat. Ets un geni. Li diré a totes les meves amigues. És el meu torn! És el meu torn! Oh, m'encanta la teva feina. És espectacular. Jo ara vull que em pentinis com la Bat Pian. Aquesta escena és una tifa. No s'assembla gens a Twin Peaks. Això fot pena. Avança. Edu, em poses una cançó romàntica? M'encanta. Quina merda. Però m'han vingut ganes de ballar sardanes. Tio, que aquesta pel·li no és de David Lynch. Ja l'he liat. Ah, no? I de qui és si no? No, aquesta pel·li és en Tim Burton. Ja es podia haver mort aquest. Ja veus.